Estem davant de la portalada romànica del monestir de Ripoll, representa l'Arc del Triomf del cristianisme. Per mi, fer país és això, és cuidar la nostra cultura, tant la part més patrimonial, la part més artística, la part gastronòmica, tot allò que ens explica què és la nostra identitat. Estem al claustre del monestir, és el pulmó del monestir. I aquesta és l'ala més important, que és l'ala romànica. Aquí tenim una de les mostres més antigues de tot el conjunt monàstic, que són aquestes finestres geminades. Col·laborem amb Fem País perquè és una manera que tenim de difondre el patrimoni, ja que Fem País treballa amb productors locals, cuidar la cultura i és una manera de promocionar el monestir. Aquell que et compri el xec de Fem País el que trobarà és un monestir únic, amb una portalada única a tota Europa. Tenim les tombes comtals, tenim una necròpolis, tenim un seguit d'obres que expliquen molt bé la història o l'inici de la història de la nostra nació. Bé, ha sigut una magnífica visita guiada. Hem tingut l'oportunitat de veure una seqüència històrica que, de fet, va des del segle VII fins a l'actualitat, una mica d'història de l'art romànic i de la història de l'art catalana. El que realment he descobert és, al veure aquestes finestres geminades, realment fins on arribava el monestir.